convertir en un mag. Las aventuras del mag Polilla. Capítol 10. El retorn. Mag! Sóc jo! He tornat! Mag! Què passa? Estan tots dormint encara? Quan es despertin tots serà un dibuix! Bueno, que bruta tenen la casa! Quin fàstic de gent, valga'm Déu, quin fàstic, tot ple de teleranyes. Ai! Mare de Déu santíssima, què se m'ha quedat enganxat al cap? Ai, no m'ho puc treure! Ai, però quin fàstic! Alça, Manela, m'he quedat tot fet un nyap. No em puc Què és despegar. tot això? Gos, no t'encarregaves tu de l'aranya? Sí, però em vaig amagar a la maleta per anar de viatge. Mira, el teu arxienemic, el llapis. Està atrapat. No estic atrapat. Estic descansant. Per aquestes situacions, jo sempre tinc el meu tiratxines gegant. Porta'm el llapis. Sí, llancem-lo. Mira, gosset. Lliga! Xoca-la, gosset. Bona!